L'exposició d'ara, aquesta la vull titular amb una frase d'un poeta italià que es diu Giacomo Leopardi, que té en un poema que es diu Scherzo, que he trobat en aquest llibre, que m'agrada molt, que si voleu fins i tot el puc llegir, que hi ha una frase que es diu Gli instrumenti dell'arte, no? Quan de menut vaig posar-me sota la disciplina de les muses, una d'elles es va fer càrrec de mi i durant tot el dia, en detall com calia, pel taller em va conduir. Una a una, cada eina em mostrà de la feina de l'art. Jo mirava i després vaig fer. I la llima, on és? La dea pensa i diu: està gastada, ara ho fem sense. Jo vaig afegir: refer-la, que no us cal. I ella va respondre: no tenim temps, i tant s'hi val. El trobo un poema preciós. A més, el fet d'anomenar la llima, jo faig servir molt la llima, un escultor segurament és l'eina que més s'utilitza. La llima seria aquell instrument que acaba de perfilar, que és el rigor absolut, i la musa li diu: ja no en fem servir d'això. Vull dir, ara l'art està tenint unes altres històries, no? El gran art del passat en majúscules ja ha caducat, i avui dia fem allò que podem.